Aquests dies serem la setmana de la pau i la no violència i em podem dedicar un missatge. A tu que estimes sense fronteres ni etiquetes. A tu, que parles sense ofendre. A tu que escoltes sense atacar. A tu que rebutges qualsevol tipus d'agressió. A tu que ajudes i recolzes el que més ho necessiten. A tu que ets valent. Crida i que el món t'escolti. Vacuna contra la violència!